Aviam, jo sóc Quico Mañós, estic en una empresa que es diu Dignetic. Ja ho veieu aquí en la pantalla, d'on surt precisament això de l'empresa. Us diria que us convido a visitar. Dignetic, el que treballem és dignitat i ètica. Si busqueu vosaltres Dignetic, el que veureu, per exemple, que aquests dies hem recollit unes 70 o 80 idees relacionades amb tot el que és amb temes de confinament, etc etc. Però una miqueta Dignetic el que estem treballant és doncs, formació en ètica molt aplicada en l'àmbit social. En aquest sentit, en tot el que és més proper a el que serien residències de persones amb discapacitat, residències de gent gran, ho estem treballant amb grans entitats com pot ser Accent Social i l'Union, que és a nivell estatal. O sigui, portem diversos comitès d'ètica en aquest sentit. Però el que intentem és treballar una ètica fàcil, una ètica propera als professionals de primera línia. Això penso que és importantíssim, perquè moltes vegades, quan parlem d'ètica, ens pensem que l'ètica és una cosa que és molt llunyana, que és molt dels filòsofs i que és molt d'estar allà dalt de tot. I no, no, l'ètica és una cosa que per nosaltres, dintre de els nostres serveis, és una cosa que és realment, us ho vinc a dir, l'ètica del dia a dia, l'ètica quotidiana. Fixeu-vos, hi ha una ètica que és l'ètica dels hospitals, en el que moltes vegades s'han de prendre decisions sobre medicaments, s'ha de prendre decisions sobre si tal cosa amb un quiròfan, etc etc. Però nosaltres estem en un àmbit de treball en el que estem cada dia prenent decisions que tenen relació amb la vida de les persones que estan en els nostres centres. Posem per cas una residència de gent gran. En una residència de gent gran, la persona hi viu. En una residència de persones amb discapacitat, la persona hi viu. I nosaltres potser treballem aquesta ètica de la continuïtat, on constantment estem prenent decisions pels altres. A Dignetic treballem altres coses com la gestió de la intimitat, com el desenvolupament de bones pràctiques. Bueno, ja ho veureu, us ficareu allà, però ara anem al tema d'avui. El tema d'avui, fixeu-vos, la reflexió ètica dintre dels nostres àmbits de treball, dintre dels nostres centres, dintre dels nostres serveis. Hem de poder treballar aquesta ètica des de la base, des de les persones que estan a primera línia de foc, des de les persones que estan a trinxera. Però clar, la primera pregunta que ens hem de fer és què és l'ètica, eh? I si us hi fixeu, l'ètica el que ens venen a dir des de la filosofia és que el terme ètic prové de caràcter, però que després nosaltres el que estarem treballant en aquest sentit és la reflexió. L'ètica és reflexió, l'ètica és repensar allò que estem fent des de uns criteris que ens permetin posar sobre la taula si allò que estem fent és bo o millor per a les persones, si estem respectant la seva autonomia. Si a vegades ens arrepengem una mica i actuem per la nostra comoditat, o si és just. Per tant, fixeu-vos, ètica seria gairebé sinònim de reflexió. Fixeu-vos que sempre parlarem d'ètica i moral. I en ètica i moral el que podem trobar és que la moral canvia en el temps. La moral és allò que va canviant en el temps. Per exemple, en l'àmbit de gent gran, persones amb discapacitat, persones amb trastorns de salut mental, podem trobar que moltes vegades s'ha plantejat el tema de les subjeccions. Fa 10 anys estàvem ensenyant a posar bé subjeccions. Estàvem fent cursos de formació de com posar bé un imant. En 10 anys això ha canviat molt. S'està implementant una cultura de subjecció zero. S'està treballant des d'aquesta perspectiva.
Jo penso que fixeu-vos, la moral va canviant en el temps. La moral canvia segons territoris, canvia segons cultures. Algú potser té un micròfon obert, i això pot generar soroll per tots els altres. Mireu si algú té el micròfon obert i el tanca. Després ja l'obrirem quan fem fem les preguntes. Mireu si podeu, tancar el micròfon. Veureu allà que hi ha una icona amb el micròfon. Mireu que el tingueu tancat, així no hi haurà soroll ara. Després ja obrirem espai de preguntes. Però fixeu-vos, el que us deia, la moral. La moral canvia segons el temps, canvia segons les cultures, canvia segons el que la reflexió ètica que nosaltres fem en el temps. La ètica és allò que, la reflexió ètica és allò que fa construir els canvis morals. Fa 100 anys, 100 i algo anys, les dones no votaven. Va haver-hi una reflexió ètica que va canviar la moral. El mateix exemple el podríem trobar amb el racisme, Ku Klux Klan, Estats Units, la senyora Rosa Parks pujant a l'autobús i sentant-se en el seient dels blancs, o Luther King van ajudar a canviar la moral en aquest sentit. Per tant, la moral canvia a partir de la reflexió ètica. Però bé, tirem endavant perquè jo hi veieu que rotllo en tindria molt. Mireu, nosaltres treballem ètica i vida quotidiana. Treballem la realitat més vivencial. Per exemple, us diria, estem treballant cada dia l'ètica de la intimitat. Hem de tocar el cos de l'altre moltes vegades. Moltes vegades nosaltres no ens deixaríem tocar el cos. L'ètica de la intimitat, l'ètica de gestionar el com treballem amb l'altre, de com el toquem quan fem un canvi postural, quan fem... Fixeu-vos, hi ha moltes coses que ens porten a això. L'ètica del dia a dia, l'ètica de si donar l'ètica de si podem donar, en aquest sentit, doncs, un triturat o no triturat a una persona que té disfàgia. Hi ha un munt de coses. Però jo, fins i tot, fixeu-vos, en aquest sentit, el prendre decisions per l'altre és una altra de les coses importantíssimes en la nostra vida diària, en la nostra reflexió diària. Moltes vegades estem prenent decisions per aquelles persones que potser no poden prendre-les, per aquelles persones a les que tutelem, per aquell infant que tenim en un CRAE, per aquella persona gran que té demència, per aquella persona amb discapacitat que té aquelles problemàtiques. Estem prenent decisions per l'altre. Però fixeu-vos, l'ètica, al cap i a la fi, el que la podríem definir és amb aquesta paraula que trobeu aquí, reconocer. I sí, en castellà. Si vosaltres la llegiu començant pel final, veureu que és una paraula que és un palíndrom, que es llegeix igual. Si comenceu pel final, veureu que també es llegeix reconocer. L'ètica el que fa és això, reconèixer allò que està bé i reconèixer allò que és millorable. El que està bé, el que és millorable. Doncs bé, per poder portar aquesta reflexió ètica al nostre dia a dia, podem treballar des de quatre elements, des d'uns elements que són molt senzills. Jo ho he fet així de senzill perquè penso que realment ens ha d'ajudar a poder-ho treballar amb totes les persones, les que estan a trinxera, l'auxiliar que entra cada matí a netejar una persona gran, l'integrador social que està en un CRAE treballant amb la persona, amb aquell infant, l'auxiliar de tutela que, o sigui, fixem-nos en aquest sentit, ho ha de poder treballar tothom, des de la trinxera. I el que hem de tenir molt clar és que hi ha aquests 4-4-4. Quatre dimensions de la persona. Quatre ètiques, més una, després en parlarem, i els quatre principis ètics que són universals. Això és el que estem treballant amb espais de reflexió ètica. Fem un curs de treball, de formació, des d'aquestes quatre idees per tothom. Cursos petits, però que la gent tingui gimnàstica ètica per veure que la ètica és una cosa que forma part de tots els dilemes diaris que tenim en el nostre dia a dia.
El primer concepte que haurem de plantejar-nos és el concepte de vulnerabilitat. Les persones grans, les persones no tan grans, les persones físiques, joves, etcètera, etcètera, tenen vulnerabilitat. Generalment, les persones que estan en els serveis socials tenen vulnerabilitat. Però, cuidado, nosaltres també som vulnerables. De fet, la nostra feina és un diàleg de vulnerabilitats. És un diàleg de vulnerabilitats. Som persones vulnerables que estem cuidant a persones més vulnerables o que estem ajudant a que es desenvolupin a persones que són més vulnerables que nosaltres. Per tant, és molt important treballar aquest concepte des de la vulnerabilitat. Així, trobareu que, aviam, no em deixa canviar la... No, no em canvia la... les diapositives. No em canvia les diapositives, però bé, en tot cas, jo seguiré, no sé, a mi no em surt el canvi de les diapositives. Segueixo i us explico, cap problema. Mireu, del 4 al 4 al 4, el primer 4 és el de les dimensions de la persona. Hi ha quatre dimensions de la persona. Tenim una primera dimensió, que és la dimensió física. La dimensió física és tota aquella dimensió de la persona que té a veure amb les seves malalties, els seus tractaments, fins i tot la malaltia, trastorn mental. Algú pot pensar que és emocional. No, no. El que trobarem és que hi ha, precisament, doncs, aquesta realitat que és la situació física. Des d'una dietis fins a la disfàgia, si la persona pot caminar o no pot caminar, si té un trastorn de salut mental, etc etc. Moltes vegades aquests trastorns poden venir associats a altres tipus de malalties. Si té una discapacitat física, aquí el que trobaríem és una vulnerabilitat física. La dimensió física de la persona ens porta a una vulnerabilitat física. A part, tenim una segona dimensió, que és la dimensió emocional. I en aquesta dimensió emocional el que trobem és que la persona que té una demència, la persona que té una discapacitat física, la persona que té una situació física concreta, pot, a més, emocionar-se, entristir-se, pot, a més, estar tenint por, estar alegre. És a dir, realment, a part de tot el que és la situació més física, acabem tenint una situació que és més emocional. Aquesta dimensió emocional, a més, dintre dels nostres equips, es dona tant en la persona en la que a vegades estarem treballant el seu cas, com en el seu entorn familiar, com en l'entorn més del propi equip. L'equip també s'emociona. I les emocions de l'equip també entren dintre de la reflexió ètica. Una tercera dimensió, i fixeu-vos que arribarem quasi a acabar el primer 4, el trobem en la dimensió social. La dimensió social és qui en la vida d'aquella persona. Quines persones formen part del seu nucli, quines persones formen part del seu cercle de confiança. Mireu, jo vinc més potser de l'àmbit de residències de gent gran. Jo trobo que moltes vegades la família ens ve, ens porta, una persona ens dona doncs, aquesta perspectiva i quan aquella persona que arriba al seu cercle de confiança és la família, però al cap d'un mes en el cercle de confiança ja hi ha les persones que l'estan cuidant cada dia. La dimensió social és importantíssima, perquè a vegades pot haver-hi famílies que estan molt properes i que són molt properes i molt col·laboradores. Però a vegades tenir família no vol dir que no siguem vulnerables socialment. Jo ho veig molt en un àmbit de salut mental o en un àmbit, a vegades, de tutela, en el que a vegades preguem perquè no
torni amb la família aquells 2 o 3 dies, perquè quan torna amb la família es destarota tot. És a dir, tenir família no vol dir no ser vulnerable socialment. La vulnerabilitat social ve relacionada amb el cercle de confiança que pot tenir la persona. Aquí tindríem el tercer del primer quatre, eh? La dimensió, hem parlat de dimensió física, hem parlat de dimensió emocional, hem parlat ara de dimensió social. Per últim, per acabar aquest primer quatre, el de les dimensions de la persona, tenim la dimensió espiritual o de transcendència, no religiosa. Aquella senyora que després de 30 anys de malaltia, d'esclerosi múltiple, li demana al seu marit, ajuda'm a morir, doncs està dient, vull morir. Dimensió espiritual. Aquella persona en vela que en un centre els hi diu, fa cosa d'uns mesos, els hi diu, jo sé que em puc morir, però, si us plau, jo el que vull seguir menjant és normal. Sé que em puc ofegar, però és l'única cosa que em queda. Aquella persona ens està dient, la meva dimensió espiritual és de que vull seguir tenint aquell plaer que és potser l'únic que em queda. Quan parlem de dimensió espiritual, parlem d'això, una mica del sentit de la vida de les persones. Vaig conèixer a un xicot que es diu Jürgen, que va perdre la seva dona i les seves 3 filles l'avió aquell que es va estavellar voluntàriament pel pilot aquell alemany als Alps, Hermann Wins. Aquest xicot ens explicava, diu, jo he fet 5 intents de suïcidi. Per què? Perquè la meva vida havia perdut sentit. Hauríem de si les pots passar tu, que a mi no em passen, diria que és tres o quatre més endavant, les de les dimensions de la dimensió social, si pots, Mariol. Gràcies. Bé, d'altra banda, mireu, molt bé, i ja et aniré dient que passis diapositiva. Passem a la següent. A la següent diapositiva veurem que ens parla ens parla de lo que serien les quatre ètiques. I amb les quatre ètiques, si passem a la següent, em sembla que ens posa les dues ètiques que hi ha que són més genèriques. Tenim una ètica de mínims, eh? Tenim una ètica de mínims. A la ètica de mínims, bàsicament el que vindria a ser és la moral, eh? La moral que tenim, eh? La moral que tenim en aquest sentit. La moral que hem construït, el que desitgem, És una ètica social, és una ètica cívica. Aquests dies ens l'estan posant molt a prova, aquesta ètica moral, aquesta ètica cívica. Penso que és molt important que tinguem en compte aquesta idea. Estem en una societat que a vegades sembla més ètica del que és. Però si vosaltres deixeu un cotxe en un pàrquing de la plaça Catalunya durant tot un dia us costarà igual, quasi, quasi igual que una persona gran en un centre de dia durant un dia. I el pàrquing no us l'alimenten, no us l'hi donen. Per tant, fixeu-vos, la moral social és una moral complexa. L'hem de construir i l'haurem de reconstruir. L'haurem de reconstruir. Segona cosa, fixeu-vos, segona ètica, l'ètica organitzativa. L'ètica organitzativa és l'ètica de l'organització, és els compromisos que pren l'organització cap als seus treballadors, cap als seus usuaris, cap a la societat en general. I això penso que és molt important que ho tinguem. Per exemple, nosaltres treballem amb Illunion i Illunion ha pres una sèrie de compromisos relacionats amb on compra, on no compra. Si sap que hi ha coses que estan fetes amb una maquila al Marroc, doncs no ho compra. Intenta generar economia d'escala, intenta, com a compromís ètic organitzatiu, contractar persones amb discapacitat, i l'Unión és 11. Per tant, fixeu-vos que hi ha una sèrie de compromisos que la pròpia organització pren. Però després venen les dues més importants, fixeu-vos.
Em sembla que seria la següent diapositiva. A la següent diapositiva trobaríem que hi ha l'ètica deontològica, que és l'ètica de les professions, i hi ha l'ètica personal. Començarem pel final, l'ètica personal. L'ètica personal, fixeu-vos, és aquella ètica, l'ètica personal, és aquella ètica que depèn de nosaltres, depèn només de nosaltres. Depèn de cadascú. Sense aquesta ètica, totes les altres ètiques no seran possibles. Sense aquesta ètica, les altres ètiques no seran possibles. Però l'ètica deontològica és l'ètica de la professió. Totes les professions tenim un codi deontològic. Totes les professions. En aquest sentit, tenim un codi deontològic. Si no canvien les diapositives, jo espero estar-vos-ho il·lustrant al màxim de bé, però ara us ho repasso. Quatre dimensions, dimensió física, dimensió emocional, dimensió social, dimensió espiritual o de sentit, de trastorn. Un, dos, quatre ètiques. Quatre ètiques. Amb les quatre ètiques el que trobareu és l'ètica de mínims, l'ètica de l'organització, l'ètica deontològica, l'ètica personal. Molt bé, però fixeu-vos, en l'ètica personal és el que hem dit, és la que fa que les altres depenguin d'això. Però hi ha una ètica deontològica, l'ètica de la professió. I aquesta ètica de la professió ens demana una sèrie d'actituds ètiques. Jo moltes vegades sento, tu què m'has de venir a explicar? Fa 20 anys que treballo igual. Jo quan algú em diu això, li dic que li falta ètica, perquè tota ètica professional ens diu que ens hem de mantenir actualitzat en el que fem en el nostre dia a dia. I això és important. Els dic que els hauria de passar com el meu ordinador, reconfigurando el sistema. No apague l'equipo. De tant en tant hem de fer un reset importantíssim en aquest sentit. Però per això ens calen tres actituds. I aquestes tres actituds ètiques, fixeu-vos, aquestes tres actituds ètiques vindrien a ser una primera actitud, l'actitud dinosaure, és una actitud que hem de defugir. I perdoneu, ara us parlo d'animals, eh? Però l'actitud dinosaure és l'actitud resistent, l'actitud de dir m'aturo aquí, no tiro endavant. Aquesta és una actitud poc ètica. A més, els dinosaures es van extingir. Els dinosaures es van extingir. Per tant, és una actitud que ha d'estar en perill d'extinció. Això sí, de tant en tant potser podem tenir un dia dinosaure. No passa res, ens ho hem de permetre. La segona actitud, i aquesta sí que ja és molt ètica, és l'actitud camaleó. Què vol dir l'actitud camaleó? L'actitud camaleó és aquella actitud adaptativa. Nosaltres ens anem adaptant constantment als nostres usuaris. Jo moltes vegades dic, veig auxiliars de geriatria que quan van de l'habitació d'un a un altre estan mig de color senyora Maria, mig de color senyora Carme. Què vull dir amb això? Que s'estan adaptant a un usuari i a l'altre. És una adaptació constant i aquesta és una actitud ètica. Tenim una tercera actitud, que és l'actitud cuc. I algú pot pensar, ostres, cuc, aquesta és l'actitud més bona. El cuc de seda què fa? El cuc de seda va menjant experiència, la nostra experiència quotidiana, diària, del dia a dia. I aquesta experiència la passa pel seu cap, per la seva reflexió, reflexió ètica. I amb això fa un capoll. Ostres, resulta que la nostra feina, la nostra professió és fer el capullo, fer el capoll. Tu de què treballes? Mira, el capullo. A partir de fer aquest capoll, què fa el cuc? Canvia de cultura. Crisàlida. Es transforma en papallona. Segurament que molts de nosaltres hem tingut moltes vegades actituds en els que hem tingut moments crisàlida. Moments en els que, després d'haver descobert una manera de fer, dius,
no puc tornar a fer-ho com ho feia abans. Fixeu-vos, aquestes dues actituds, l'actitud camaleó, adaptació, l'actitud Cook, és el que ens permet, en certa manera, fer aquesta perspectiva de canvi, de canvi de treball, en aquest sentit. Per mi són les dues actituds ètiques. Si us en recordeu, encara que ara no ho veieu aquí, jo us deia quatre ètiques més una. Tenim una ètica més, que és l'ètica de la persona. Us ho explico amb una anècdota molt curta. Una senyora gran en un centre ens deia: ja sé que aquí teniu cultura subjecció zero, però, si us plau, jo us demano que, quan vinguin els meus nets, em subjecteu a la cadira, perquè no vull que vegin a la seva iaia com va relliscant per la cadira, i vull que tinguin una imatge digna de mi. Per tant, sobretot, quan vinguin els meus nets, poseu-me la subjecció. Amaguem-la, dissimulem-la com sigui, però jo no vull que vegin a la iaia com cau per la cadira. Doncs mireu, a vegades haurem de fer cas de l'ètica de la persona, del que ens demana. Tenim el segon quatre. Quatre dimensions, quatre ètiques. Anem al tercer quatre. El tercer quatre són els quatre principis. Quan tingueu la presentació, ja el veureu, que he fet uns mapes conceptuals. Però allà, aquí hem de parlar de quatre principis molt bàsics. I aquests quatre principis molt bàsics són, d'una banda, el principi de l'autonomia, l'autonomia moral. Què és l'autonomia moral? L'autonomia moral és aquella capacitat, dret que tenim les persones de poder prendre decisions responsables, sent conscients dels riscos que té aquella decisió que estem prenent, d'actuar d'una determinada manera. És a dir, fixeu-vos, jo puc tenir demència i puc demanar menjar, què sé jo, no menjar triturat, però puc tenir, en aquest sentit, també una disfàgia. Si jo no sóc conscient del risc que té actuar d'aquella manera, potser no tinc prou autonomia moral per prendre la decisió correcta, responsable, que no em faci mal a mi mateix. Fixeu-vos que l'autonomia moral és importantíssima. Aquí, fixeu-vos que han passat coses com que les persones amb discapacitat intel·lectual moltes vegades se'ls ha negat autonomia moral. Fins l'any passat, molts d'ells no podien votar. I se'ls ha incapacitat ja de ben joves. I ens trobem persones amb demències avançades que resulta que són presumptes incapaços, en els que a vegades ells mateixos no són conscients del risc que poden prendre actuant d'una determinada manera en el que els dones un objecte i se'l fiquen a la boca. Per tant, fixeu-vos que aquí és quan començarem a prendre decisions pels altres. El principi d'autonomia acaba sent el més important de tots, el que hauríem de respectar primer. Però moltes vegades, quan la persona no té prou autonomia moral, el que haurem de fer és aplicar altres principis. I aquí és quan entra el principi de no maleficència. El principi de no maleficència, fixeu-vos, aquí la paraula seria la intenció, la intencionalitat. El principi de no maleficència, de fet, ens ve a dir que nosaltres hem de ser molt conscients de no causar dany intencionadament a les persones que tenim en els nostres serveis. A vegades potser prenem decisions de dir: va, això és més còmode per mi, i mira, que s'aguantin. Això seria una situació de maleficència. Us explico també una anècdota molt breu. En una residència aquí a Sant Joan Despí hi ha una persona que és molt, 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 molt republicana, i hi ha un auxiliar que me li diu la Collares, perquè porta molts collarets, i la Collares era la mujer de Franco. Evidentment, aquesta senyora s'enfada. A l'auxiliar li fa gràcia i cada matí li diu: la Collares, la Collares, la Collares. I veu com l'altra s'enfada i ella es posa a riure. Si saps que allò li fa mal i tu ho segueixes fent, aquí és una petita maleficència, ja ho veieu. Des d'aquesta fins a la maleficència que a vegades tenim en l'acarnissament terapèutic que podem estar fent
per exemple, en situacions de final de vida. Per tant, maleficència seria no causar dany intencionadament. En tercer terme, tindríem un tercer principi, que és la beneficència. Que la beneficència no és altra cosa que pensar què és el millor per a la persona, posar en una balança allò que estem fent, què és el millor, què li produeix més benefici o què li pot produir més perjudici. I en aquest sentit, acabar prenent allò que li genera més beneficència. Allò que li genera més benefici. La beneficència es pot aplicar en diversos àmbits, també. El que és més beneficient per a la persona, el que és més beneficient per a l'entorn, perquè a vegades potser el que és beneficient per a una persona resulta que és maleficient per tot l'entorn i haurem de protegir els altres. Per tant, haurem de prendre decisions en aquest sentit després de la reflexió ètica, posant les beneficències que hi ha de la persona, de les persones, de l'entorn. I en darrer terme tenim el quart principi, que el quart principi és el principi de la igualtat, de l'equitat. No vol dir que fer per tothom, vol dir que ens hem d'adaptar els recursos que tenim a les necessitats de cada persona. No perquè tots els tinguem en el centre, tots necessiten el mateix. Si a tots els hi donéssim el mateix i un pogués tenir molt i l'altre pogués tenir poc, estaríem discriminant. La justícia ens demana fer aquesta reflexió. Fixeu-vos, jo penso que amb aquest 4-4-4 ens permet treballar totes aquestes perspectives. Deixeu-me només fer una última reflexió aquests dies i després obrim. Disculpeu, veig que potser m'hauré passat de temps, però amb això de les diapositives no sabia, he anat recapitulant una miqueta com fer-ho. Aquests dies a mi em toca estar en un hospital de campanya. Hem ingressat 100 persones en dues clíniques, 100 persones que estaven en residències. I aquests dies ens toca treballar molt l'ètica. A mi em toca acompanyar situacions de final de vida en alguns moments. Em toca trucar a un familiar i dir-li, miri, ara farem una videotrucada, és molt possible que sigui el seu comiat d'aquesta persona. I et pregunten moltes coses i tu acabes amb l'equip prenent decisions de dir, ostres, aquesta persona potser està ja en un moment en què l'haurem de sedar. Fixeu-vos, prendre una decisió de sedar perquè veus que aquella persona ja no tira endavant i com ho treballes amb la família, són decisions que són molt complexes. Jo penso que aquests dies vosaltres esteu i estareu prenent moltes decisions des d'aquesta perspectiva ètica. La ètica la podeu aplicar en un pla d'atenció individualitzat, en un pla terapèutic individual, etc. Jo el que us diria és pregunteu-vos, quan tenim un dubte, quan tenim un dilema, a què li estem donant més importància? A la beneficència de la persona, a la beneficència dels altres, a la seva decisió autònoma? La ètica forma part del nostre dia a dia plenament. Espero haver-vos aportat alguna cosa. Em sap greu que no haguem pogut veure les diapositives. Igual falla alguna cosa de l'internet en l'hospital on estic, però espero haver-vos aportat alguna cosa, alguna miqueta de llum. Gràcies. Si voleu preguntar, no sé, obriu el micròfon i em pregunteu directament. Espero que s'hagi sentit. Bon dia. Bon dia. Bueno, és una pregunta, una mica reflexió, no? Seria que, sobretot quan, clar, com persones, no?, que estem treballant a primera línia, moltes vegades el que et crea com un dubte, no?, a l'ètica professional és que com treballes per algú, ho faries a vegades diferent, no?, o diries diferent, no?, i estàs com condicionat, no?, per una feina, per un salari. I a vegades hi ha coses que clar, que
et ressonen, no? Que no agraden, no? Que, bueno, jo penso que això a vegades ens posen dilemes, no? Com és el fil aquest tan sutil que ens posa en evidència, no? Entre el que sóc jo, el que penso i amb el que a vegades m'estan demanant de fer. Molt bé. I llavors... qui ets tu per dirigir-me? Ah, sí, jo sóc la Mar. Hola. Mar. Molt bé. Em sembla molt important el que dius. Mira, jo aquí això ho lligaria amb dues coses, molt senzillament. Ho lligaria primer en que aquí estàs a cavall una mica de l'ètica de l'organització i l'ètica personal, pròpia i professional, també. Penso que és molt important el que dius. Jo, per exemple, una de les coses que estem treballant amb totes les organitzacions és que s'ha de poder treballar un sentiment de pertinença. Jo he deixat a vegades de treballar he deixat de treballar en alguna entitat per el que tu dius, per no estar, no tenir el sentiment de pertinença amb aquella entitat, no estar en la mateixa línia. És una decisió ètica que tu acabes prenent des dels teus principis personals. Per això jo crec que és molt important que totes les entitats puguem treballar des del que ens estan proposant en el Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya. Busqueu-lo, busqueu en el Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya, perquè ens planteja el que són els ERES. Els ERES. Els ERES són espais de reflexió ètica en serveis socials. Espais de reflexió ètica en serveis socials. Això què permet? Permet fer un debat dintre de la pròpia organització i permet, en aquest sentit, aquest diàleg o aquest debat deliberatiu en el que puguem dir-nos, ostres, com vivim dintre de la pròpia organització. Mira, nosaltres amb tres entitats hem fet, hem agafat el codi ètic, els hem ajudat a fer uns Google Forms, uns formularis de Google, hem posat els valors del codi ètic que tenia la pròpia entitat i li hem preguntat a la gent: i tu aquests valors com els veus? Penses que els estem treballant, que no els estarem treballant? En trobes a faltar algun? Penses que l'entitat té un valor que no és els que encara estem posant aquí? Ostres, aquest treball ha servit perquè la gent se sentís molt més implicada dintre dels valors ètics de la seva pròpia entitat. Aquesta feina és importantíssima, és importantíssima, perquè si no, és el que tu dius, la incongruència d'estar treballant en un lloc en el que potser no estic d'acord amb els valors que s'estan fent. Per mi, tota entitat hauria de fer l'esforç de tenir un espai de reflexió ètica. No vol dir tenir un comitè ètic, però sí un espai de reflexió ètica i potser fer una petita carta, un decàleg ètic, de dir: jo actuo èticament quan? Això ho estem fent amb entitats i això té una força impressionant. Per què? Perquè acabem fent unes infografies de jo actuo èticament quan i la gent ho penja en allò on es canvia. I això t'ho recorda cada dia. Per mi això es contraposa amb situacions com les que jo em trobo en molts cursos, que quan jo els dic: quins valors teniu a la vostra entitat? Hi ha gent que em diu: estan a la web. Dius: ah, molt bé, però a la web sols i dormits no hi fan res. Els valors ètics són per viure'ls i transmetre'ls en el que fem cada dia. I això s'ha de generar espais que permetin treballar en aquest sentit. Espero haver-te respost, Marc. Sí, a vegades no sols és a nivell ètic d'una organització, jo crec que sempre ens posarà en dilema on sigui, on treballem, no? Perquè no sempre estem en tot d'acord. No? El tema és que el sistema propi, més ara, no? Amb tot el que està passant, que s'estan vulnerant molts drets fonamentals de les persones i aquest sentiment, no?, que et crea d'impotència, no?, que ara s'ha evidenciat, però que era evident abans, no?, i serà més evident després. Vull dir que això hi és i ha estat. Pues, Marc, jo estic totalment d'acord amb tu amb la situació que s'està generant ara. Ara estem en una situació molt difícil. Realment, jo mira, porto 15 dies aquí acompanyant tot el que us deia.
És molt dolorós, us ho ben asseguro. Hi ha situacions en les que nosaltres hem hagut de prendre decisions perquè no en podem prendre d'una altra manera, de confinar persones dintre d'habitacions perquè no saps si una té Covid i l'altra no. I les van treure d'un lloc on estava, doncs, on la seva vida corria perill. Ostres, hem acabat prenent decisions que els de dalt, els usuaris, ens les estan agraint moltíssim. I saben que és una cosa momentània, no? Però en aquest moment l'ètica ens ha portat a prendre decisions que segurament en una situació normal no prendríem. Dic que estan en la primera línia de foc, ara. Les decisions més polítiques que s'hagin de prendre, buf, aquí tenen molta feina a fer. Mira, jo aquests dies estic fent com una mena de diari, del que em trobo cada dia, dels aniversaris que hem pogut celebrar, de les 300 videotrucades que hem pogut fer amb les famílies, de les 8, 10, 12 videotrucades de comiat que hem hagut de fer, de les decisions que ens ha costat prendre. I em faig moltes preguntes, perquè, ostres, com treballar amb la solitud, amb les persones que són dements, no? Quan les has tret del lloc de vida que potser han tingut els 3 últims anys i els portes aquí i et trobes que estàs prenent decisions que te les has de pensar molt. Però a mi l'ètica m'ha ajudat molt, perquè al cap i a la fi el que veig és que el que estem aconseguint és que una situació que pot ser molt dura s'està convertint en una situació humana per les persones, per les famílies i pels propis metges, que els metges que tenim aquí fa 20 anys que es dediquen a traumatologia, a arreglar ossos, i no havien treballat amb gent gran. I els estan cuidant d'això. O sigui, estic vivint l'ètica en aquest moment a flor de pell, amb persones que han hagut, que són camaleons i que estan vivint una situació de crisàlida aquests dies. Per mi, l'ètica d'aquests dies és una ètica difícil, però el que seríem maleficients és si després, com a societat, com a sistema, com a sistema social, no som capaços de canviar coses. La solitud de les persones grans, la solitud de les persones amb discapacitat, és una de les coses que haurem de treballar i les haurem de repensar d'una manera molt gran. Com fem una acollida quan arriben, com moltíssimes coses hem de repensar. I moltes es feien bé a molts llocs, però les hem de repensar. Jo penso que les hem de repensar. Perdoneu, perquè em surt l'emoció d'aquests dies. Gràcies, Quico. Més preguntes o qüestions? Rosa, la decisió dels familiars de la persona. Les decisions dels familiars de la persona. Jo penso que, fixeu-vos, que si la persona té autonomia moral, la decisió que s'ha de tenir més en compte és la decisió de la persona que nosaltres estem atenent. A vegades les famílies ens demanen coses en compte del que realment vol la persona. Jo ho tinc claríssim. Per mi la persona és el primer. Si té autonomia moral, si és capaç de prendre decisions sent conscient dels riscos que corre. Si la persona no té suficient autonomia moral, si està incapacitada, si no està incapacitada però veiem que les seves decisions es poden fer mal, parlem-ne. Perquè a vegades les decisions de la família tampoc són emocionalment neutres. A vegades les hem de contrastar molt amb les nostres decisions. Nosaltres tenim més eines professionals que la família. I en aquest sentit, jo penso que hem de parlar-ho molt, de debatre-ho molt amb la família. I sobretot, jo aquí el que us diria, plantegeu des de la beneficència, feu sempre un balanç de poder dir què és beneficiós i què és perjudicial. Benefici, perjudici, benefici, perjudici. Intentem-ho portar a la part més objectiva. Espero haver-te respost, Rosa. Aquí em dieu
Has comentat que la nostra feina és un diàleg, l'Edurne em diu això. Gràcies, Edurne, per la pregunta. La nostra feina és un diàleg de vulnerabilitat. Pots desenvolupar aquesta idea? Sí. Nosaltres som persones vulnerables, també. Nosaltres tenim... no tenim tota la força, tot el dia, sempre i de totes les maneres. Un infant quan neix és vulnerable, una persona amb demència és vulnerable, una persona amb discapacitat física és vulnerable i cadascú té vulnerabilitats diferents. Una perquè la persona encara no ha desenvolupat prou el cervell per prendre decisions, l'altra perquè pot tenir vulnerabilitat física, l'altra perquè pot haver perdut capacitats cognitives. Per tant, hi ha diversos tipus de vulnerabilitat. Per nosaltres també som vulnerables. Nosaltres també ens emocionem. Nosaltres també tenim situacions complexes en aquest sentit. Jo moltes vegades ho dic. La meva versió 5.8 actual, 58 anys, és diferent que la versió 3.5. A la versió 3.5 jo pujava i baixava el Pedraforca molt bé. Ara el podria pujar, quan surti del confinament miraré de fer-ho. Però a l'hora de baixar els meus genolls em diuen Quico, que estem aquí. O sigui, tinc vulnerabilitat física. El que passa és que nosaltres és un diàleg de vulnerabilitat també des de l'àmbit emocional. Vosaltres us heu de permetre emocionar-vos en el vostre treball quotidià, real, diari. No som persones neutres, però les persones que tenim al davant tenen molta més vulnerabilitat que nosaltres. Per tant, quan dic que hi ha un diàleg de vulnerabilitats, vol dir que nosaltres hem de ser molt curosos de la vulnerabilitat que tenen els altres, però reconeixent la nostra vulnerabilitat i cuidant-nos davant d'aquesta vulnerabilitat. És molt important que ens cuidem, és molt important que us cuideu com a professionals i que puguem, des d'aquest tenir cura de nosaltres mateixos, donar el millor cap als altres. Molt bé. La Mariona, hola, jo em dedico als nens i nenes. Tindries alguna activitat per poder-los fer entendre més aquesta situació? Activitat competencial. Mariona, aviam, si busqueu a Dignètic, trobaràs algunes idees que no són només per gent gran, que poden ser per nanos joves. Però, mireu, jo no tinc cap problema, us poso aquí el meu correu electrònic, envia'm un correu electrònic que et donaré diverses idees que s'estan treballant en aquest àmbit amb infants. Ho faré aquest vespre quan arribi a casa, perquè jo ara estic a l'hospital i ara a la 1:30 ja estic amb una altra cosa, que avui estem treballant amb Covid i d'això. Us poso el meu correu i no tingueu cap problema. M'envieu Quico, bossa, idees, etc etc. Us poso dues coses. Mireu, us poso el meu correu. Eximeixo a la Fundació Pere Tarrés de la Llei de Protecció de Dades, us el dono jo voluntàriament i us recomano que entreu aquí, perquè trobareu coses. Si busqueu en el web dignetic.com, el que trobareu és precisament aquestes coses en aquest sentit. Espero que us hagi estat útil, interessant. Tingueu l'actitud capullo i l'actitud en aquest sentit més també dels camaleons. Només deixeu-me acabar amb un parell de coses, si us sembla bé. Penseu que som en aquest moment l'operació en triunfo. I us dic això perquè algú diu, hòstia, que bèstia aquest tio. No, Operació en Triunfo. El primer lema de l'Operació en Triunfo era a tu lado me siento seguro. En aquest moment estem donant seguretat i som el seu petit triomf diari. No oblideu que sou el seu petit triomf diari. Molt bé.
Moltes gràcies per escoltar-me i espero haver-vos aportat, ni que sigui alguna miqueta de cosa. Gràcies.